No hem de funcionar a través de plans de xoc, sinó que funcionem amb una estratègia clara i contundent per part de tots, no? I per tant, en aquest sentit, reforçar tot aquest nexe d'unió en tots aquells instruments que són necessaris per tenir una bona resposta a nivell turístic. Queremos que esta plataforma transforme de forma radical lo que es el actual modelo. Sin duda, Baleares ha sido pionero en materia de turismo de masas, hemos sido los primeros en materia de turismo de masas y también queremos ser los primeros en relación a lo que es la tecnología turística. M'ha dit el president de la Comissió de Turisme que podríem organitzar algun tipus de trobada aquí a Berwyn i que ell està dispost a col·laborar amb aquesta idea i ens donaria l'oportunitat de poder-vos donar a conèixer, bueno, projectes com la Paja de Palma o projectes, altres tipus de projectes que en aquests moments estem impulsant. Thank you.